crec que va ser el bloqueig de dir a mi m'agrada crear, no? Però no m'agrada vendre. No m'agrada vendre. Hola, Paula. Hola. Què tal? Bé. Sí? Moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres, per conversar una miqueta. A vosaltres. Paula Arellano, per tots els que no la coneixeu. Jo quan penso en la Paula em ve al cap bastantes coses, de fet. Em ve il·lustració, em ve artesania, joieria, em ve tatuatge últimament, però preferiria preguntar-te tu qui és la Paula. Pues encara a dia d'avui encara m'ho pregunto, o sigui que sí, sí, és veritat, o sigui, crec que toco moltes coses i això m'ha arribat a bloquejar molts cops, de dir, ostres, Paula, què fas realment? O sigui, ets il·lustradora, ets joiera, ets tatuadora, suposo també perquè sempre t'intenten com encasillar, no?, a què fas, o quan la gent et pregunta a què et dediques, Paula? I és com, buah, doncs seu-te que t'ho explico, saps? Sí, no? Perquè, sí. I potser no... O sigui, m'ha costat, trobar com la manera d'identificar-me amb el que estic fent i a dia d'avui això em costa. Però crec que és més la manera en com ho vull... O sigui, el que m'aporta cada cosa, no? O sigui, al final són diferents artesanies, diferents maneres d'expressar-te i de treballar diferents materials, com per exemple la pintura, o sigui, el dibuix, el metall, no?, amb la joieria, després el tatuatge, que vinculo molt al dibuix, més amb la màquina de tatuar, i sobretot jo crec que crec que el vincle de tot són les persones, o sigui, que m'agrada treballar amb la gent. Sí, i fent peces potser per una persona, una joia més especial per a algú, una il·lustració que sigui a partir d'una història amb una persona, els tatuatges, al final és una persona que et ve i et diu, mira, tinc aquesta història... Sí, i al final t'està explicant una història seva, alguna important per a aquesta persona i que vol un record de tot això, o del que li està passant, o d'algun lloc, I crec que és més això, o sigui, diferents disciplines que crec que m'ajuden a connectar amb la gent. Crec també perquè des de petita he estat una nena que m'ha costat molt com comunicar-me amb les persones i com més aviat tímida i més introspectiva. I crec que l'art i totes les artesanies m'han ajudat com a vincular-me amb la gent i per mi m'ha donat, o sigui, és com el que m'ha omplert més de tot això, de tot el que faig, no? Però, s'atura una mica perquè al final és com... També penso de vegades, dic, ostres, no sé si és perquè al final, si t'agrada crear, no? Potser és com si la ment et funcionés d'una altra manera i sempre estàs pensant, ostres, vull provar això i vull provar l'altre. Potser a tu et passa també, perquè al final... o com puc fer millor això, no? Sí. Utilitzar diferents recursos, potser estàvem dient això, no? Que la Paula no és només una etiqueta de faig X cosa i això és el que em defineix, sinó la Paula té molt a dir o li arriben històries i buscar qualsevol material, qualsevol lienzo, sigui el paper, sigui la pell, qualsevol metall, pedres, per representar aquesta història. Exacte. I això t'ha portat als diferents camins, però que al final són una mateixa expressió del que tens dins. Totalment. O sigui, quan ho expliques així, dic, hosti, t'he sentit, saps? He fet un resumet del que m'has explicat. Sí, però sí. Vale. Just has dit la paraula petita fa un moment. La Paula Arellano de fa molts anys, petitona, com es va iniciar en aquest procés, en aquest camí? En quin moment va aparèixer tot això? No sé si va aparèixer primer alguna disciplina d'elles i després va anar evolucionant cap a les altres. O sigui, recordo que ma mare és modista i des de petita, els caps de setmana sempre marxàvem al poble i passava allà els caps de setmana amb la família i amb ma germana. I clar, era un poble que no hi havia quasi habitants, o sigui, ens passàvem tot el dia al jardí o a casa i recordo que allà ma mare era quan aprofitava a cosir el cap de setmana, llavors sempre s'escoltava la màquina de cosir, que és com un so que el tinc com superintegrat. I
pues sempre la veia agafant una revista i sobretot quan s'apropava a Carnestoltes, comprava revistes i començàvem a mirar les disfresses i dèiem, buah, jo vull anar d'això, jo vull anar... Sí. I crec que per aquelles... O sigui, vaig començar els caps de setmana a dibuixar molt. O sigui, dibuixava personatges, m'inventava això com vestien, els hi feia com... Sí, com... I sobretot personatges fantàstics. I crec que allà va ser com l'inici de tot, o sigui, de jo dibuixar, de començar a imaginar també, això, no. I també, ara ho penso, no?, amb el del tema de les persones, al final estava dibuixant personatges, o sigui, com persones que anaven vestides d'una manera o... No sé, crec que el fet de ma mare cosint a casa va ser com un punt superimportant de... Bueno, que em va marcar. I a partir d'allà, sí. Sí que després, quan vaig anar creixent, me'n recordo que a l'ESO vaig deixar 100% de dibuixar. O sigui, tristament, van ser 4 anys que no recordo la Paula dibuixant. Ho tenia com super... I ho penso i ho trobo molt trist, perquè crec que en part el problema va ser el sistema educatiu, com està plantejat i bueno, que se't veta totalment la part artística i és com tot, estar asseguda estudiant, com inclús competint, no? De dir, ostres, has de treure bona nota perquè si no, no arribaràs a la nota per fer el batxillerat que vols. Bueno. Ha estat sortint aquest tema en les entrevistes que hem anat fent, comentàvem el tema de la competitivitat, que se'ns inculca a l'escola, llavors si ja no trec un 10 o no sóc el millor no seré res. I també tota aquesta part que dius de l'ensenyança o l'escola, de tota aquesta part que es limita o que potser, i tot i que sí que hi ha una miqueta de plàstica, de música i tal, és molt limitat i molt pobre. Sí, 100%. Sí. I és una pena, perquè al final penses... O sigui, clar, després l'altra part m'agrada molt treballar amb nens petits, donant classes, i al final te n'adones que quan ets petita, o sigui, la teva ment... No té límits. No té límits. I és supercreadora, o sigui, qualsevol cosa que veus és com... Buah, amb això puc fer un castell, amb això puc fer un vaixell, o l'altre dia estava a la platja i hi havia 2 peques que estaven allà jugant, van veure un tronc i el van agafar i van començar a imaginar que era un vaixell i dius, uau, en quin moment això es perd? Perquè, bueno, doncs sí, l'educació al final et fa veure aquell tronc que és un tronc i ja està, i ja no pot ser res més. I... Com aferrem-nos a la realitat que tenim, una única realitat, una única concepció de les coses i molt com quadrat. Sí, perquè... I que al final és com et dona la sensació de que si ets una persona que imagines molt i que si fossis adulta i estiguessis veient aquell tronc com un vaixell... Hi hauria un problema, no? Exacte. Que la gent diria, ostres, aquesta persona és una mica estranya, és... No, simplement crea igual que quan ho feies de petita i tothom hem estat peques, o sigui que tothom ha tingut això dins seu. Creus que va bastant vinculat amb el joc, potser? Sí, també, sí. No, el jugar, explorar... Sí, i és curiós perquè, ara que dius lo de jugar, amb els nens petits m'adono molt que els hi surt com tot sol, o sigui, els ensenyes una tècnica nova per dibuixar o... Els hi surt sol, o sigui, i superràpid, els hi surt natural i crec que és la part aquesta del joc, de gaudir i que no pensen, ostres, vull que em quedi bé, no, simplement anem a provar, aviam què passa i aviam què surt. La persona adulta sí que crec que o sigui, que ja hem perdut aquesta part, bueno, no tothom, perquè al final... I jo penso que està allà, que pensa que està com amagada i està com si l'haguessin mort, com si estigués allà, però la té, sí. Però la part del joc la té tothom, llavors, al final... Haurem de jugar més. Sí, i deixar-te anar i de dir, ostres, a mi què passa si provo això? Doncs
per exemple, amb joieria això ho pots fer moltíssim, de dir, mira, què passa si agafo aquesta pedra, la tallo, ara amb el metall li dono més calor, li soldo això, o amb el dibuix. O sigui, és com... Com arribes al món de la joieria? Perquè potser hem vist que et vas iniciar més amb això, amb el joc de dibuixar, de crear els personatges, de les disfresses, de tal, i on hi ha aquest salt o continuació cap a la joia i cap al material, no? Doncs ve d'una crisi existencial superforta. Crec que tenia... no sé si tenia 18 anys o... sí, 18 o 19. Jo abans venia del món de la caracterització, de maquillatge, de rodatges i així. I em vaig bloquejar, o sigui, em vaig saturar molt. També aquí és difícil, hi ha molt poca feina, quasi tot el que sortia era publicitat, era bellesa, i era algo que no anava amb mi, o sigui, no em sentia còmoda. O sigui, notava que estava participant en una cosa que no volia participar. I res, me'n recordo que vaig fer un viatge amb unes amigues al País Basc i va ser com un estiu de desconnectar totalment. I quan vaig arribar aquí a Barcelona, al setembre, vaig dir, vull fer joieria. No sé per què, se'm va obrir un d'això i vaig dir, vull fer joieria. I sí, me'n recordo que vaig anar a la Massana, em van dir que no, que clar, ja havien passat totes les inscripcions i tot, i la noia em va dir, doncs mira, Paula, hi ha una plaça. Ostres. I vaig dir, ja està, o sigui... L'universo. Són senyals. I em vaig apuntar, i superbé. O sigui, van ser 3 anys que se'm va obrir tot un món, bueno, molt. I això, entendre les coses de manera diferent, veure'm tot ple d'objectes, coses que podies arribar a fer, de materials, com expressar-te també, no? Sempre, me'n recordo, la Eli, una de les profes, sempre deia, ves més enllà. O sigui, sempre pots donar, però mentalment, el que dèiem, de jugar, de crear, o sigui, ves més enllà, com no et posis límits. Sí. I el meu pare, bueno, sempre ha estat molt manetes, o sigui, és electricista, i igual que ma mare sempre estava amb la màquina de cosir, el meu pare sempre estava, bueno, tenia una caseta amb eines, i molts cops de petit em colava a la caseta i em posava a jugar com si fes servir jo les eines, no? I al final joieria és això, tens un espai superpetit, en ple d'eines, i crec que per aquí també va haver-hi alguna cosa a veure, no? Sí, en què després sorgís. Però és curiós, perquè després d'acabar joieria vaig estar 1 any o 2 anys sense fer res de joies. I crec que va ser el bloqueig de dir... A mi m'agrada crear, no? Però no m'agrada vendre. No m'agrada vendre. O sigui, com produir... Al final t'ensenyen molt això, no? A fer una col·lecció per vendre... De cara a un client, sempre pot ser com transformar-ho en un producte més que potser en una expressió artística. Exacte, sí. I va ser com, buf, on està el... O sigui, no trobava el camí ni el lloc. I van ser 2 anys de peron, fins que vaig començar amb el tema d'això, de peces més personalitzades, més amb la història de la persona, amb objectes que em portava la gent. I vaig dir, vale, per aquí és el camí. Sí, costa més, perquè al final costa, però és el que crec que m'omple més aquest camí que no tenir una col·lecció i vendre-la, que és viable també, o sigui, hi ha gent que li agrada treballar així. Però no t'omple tant. No, perquè al final és això, crec que perdo una mica el fet de treballar amb la persona, no? Que em vingui la persona i em digui, mira, doncs estic passant per aquesta etapa o m'està passant això i vull una peça per recordar tot això que m'està passant. I, no sé, va ser com tornar a reprendre el camí de la joieria. I sí, van ser 2 anys de tenir-ho completament oblidat, o sigui, oblidat, 100%. Que també em va passar amb caracterització, o sigui, va ser com... Han sigut com processos semblants, no? De donar-te compte, això m'agrada treballar amb això,
Però clar, hi ha moltes sortides dins d'un mateix àmbit i potser la més fàcil, que diguem-ne anar a fer publicitat o anar a fer comercials o producte, no és el que va d'acord amb els teus valors. I també és molt de valent dir, vale, renuncio a això perquè això potser em donarà diners, em donarà menjar, i me'n vaig a fer alguna cosa que m'omple més, seré més feliç, però bueno, me les hauré d'anar fent malabars, no? Sí, bueno, però és complicat això, perquè després reps molts comentaris de, bueno, Paula, aviam si et centres, Paula, és complicat. Sí. Una mica anar contracorrent, no? Sí. O en un camí que no és el que segueixes de normal. Exacte. Si fas una carrera, un treball fix, amb un... Sí, però és el que dius tu, al final jo crec que també és trobar un camí que t'ompli, perquè és que si ets d'estar tota la vida, o sigui, qualsevol persona, jo penso, estar treballant tota la vida d'alguna cosa que sí et dona diners, però no et fa feliç, és que... No vas enlloc. No. Em compensa més passar-ho malament, de vegades he de dir, ostres, cap a on està el meu camí, cap a on puc tirar, què pot sortir, que no pas l'altre. O sigui... Podem dir que darrere de cada joia hi ha una història? Sí. Tu fas tallers, no?, de joieria. Bueno, no sé si ens vols explicar una miqueta com funcionen i tal, però ja per introduir que tu mateixa ens ho enllacis, quina seria la història que més t'ha marcat o més estranya, maca, de joies que t'han portat? Uau. O de joia, o de tatuatge, o d'il·lustració, o del que sigui. Uau, és que de joies n'hi ha moltes, Bueno, que es puguin explicar. M'ha vingut, sí. Ara m'ha vingut al cap una. Jo no era de fer aliances, o sigui, no... Però és curiós perquè la primera aliança que em va arribar va ser un noi que, o sigui, li volia demanar matrimoni a la parella i era una parella que feia molt muntanyisme, o sigui, feien molts cims i així. I el noi s'havia guardat una pedra d'un dels cims de l'últim cim que havien fet. I em va dir, mira, Paula, li vull demanar matrimoni en el següent cim amb la pedra de... Sí. I va ser com... Ostres, també canvia el concepte, no?, d'això, de les aliances de tota la vida, que són com amb diamants... I com més grande i més valor tenga, més grande és mi amor. Exacte. I va ser com dir, ostres, al final trobar l'amor també i el sentiment en petites coses que potser una persona et diria, però si és una pedra. No, no és una pedra, és tot el que hi ha darrere. El sentit que tindrà per la parella té molt més valor que un diamant de... Totalment. I aquí va ser com... Crec que em va marcar aquesta peça perquè va ser com reafirmar-me que estava com pel bon camí, saps? De dir, és això. O sigui... I al final jo crec que també atraus persones que busquen això, o sigui, gent que no busca portar una peça supercara, que estigui feta amb or i amb diamants, sinó buscar alguna cosa més amb sentiment, de dir, ostres, doncs porto aquesta peça perquè em recorda aquesta persona, com un amulet, no? O sigui, una mica. Ostres, però hi ha més... Sí, hi ha més històries, és que ara... Alguna que... Bueno, sí, potser amb els materials que has treballat, perquè per el que hem anat investigant no només et quedes amb la pedra, no? Vull dir, treballes també amb altres tipus de materials que es transformen, venint, jo què sé, d'alguna història de t'he portat això, una mica el cas d'aquest de la pedra. Sí. Mira, va haver-hi una peça molt maca, era una noia que m'ha vingut ara al cap, la seva mare s'havia mort feia uns anys, i portava un collar, o sigui, la seva mare tenia un collar de perles que se li havia trencat i havia guardat unes perles petites, per exemple, del collar. I clar, me les va portar i em va dir vull fer un anell de record per mi i per la meva germana per recordar la meva mare. I va ser com donar-li un altre sentit a la mort, també, no? De dir, ostres, pots portar una peça que
que sí, et recordi, al final és un fet intens i dur, però el pots transformar en alguna cosa bonic també, que ho tens com... que ho portes a sobre. Que maco. És com les dues parts, no? Sí, no, l'anell de... una miqueta de tot. Sí. Algun taller a la vista d'aquí poc? Sí, bueno, a l'octubre. A l'octubre serà el següent. I és curiós perquè el dels tallers va sortir super... així parlant... Bueno, em va venir una amiga que era protèsica dental i feia servir, clar, fan servir ceres. Llavors em va dir, ostres, Paula, que he vist que amb ceres pots fer joies. I jo, sí, hi ha una tècnica que és... I em va demanar de fer un taller amb unes amigues seves que també feien pròtesis dentals i treballaven amb cera i així, per aprendre a fer-se joies. I vaig dir, bueno, doncs aviam què tal. Sí. I bé, no? I bé, i a partir d'aquell va ser com un descobriment de dir, ostres, perquè crec que és molt maco veure gent que potser mai ha tocat temes artístics o això, que ho ha perdut, no? Que al final, com està tot plantejat el sistema educatiu i tot... T'ha fet renunciar a coses... Sí. I gent que potser amb 30 o així diu, vull provar de fer alguna cosa més manual, més artesanal, i veure la cara de la gent, de qui es fa... Sí, que al principi venen super... és que jo no sé fer res amb les mans, jo no soc super dolenta fent coses artístiques, i després veus que... Potser perquè en el col·le m'he sentit que no tenia bones notes, no ho feia bé i jo no se'm donava bé. 100%, 100%. I després que amb 30 anys descobreixis 20 i pico o l'edat que sigui, però que descobreixis que realment pots fer coses. O sigui, és que al final... Bueno, si no et poses la barrera aquesta que dèiem, lànzate i... Sí, però és que totes hem dibuixat quan érem petites, o sigui, era el nostre mitjà de comunicar-nos, o sigui... No, el típic que es diu de no, és que no sé dibuixar. Bueno, sí que saps dibuixar, què és dibuixar? Al final qualsevol cosa és dibuixar, simplement expressar alguna cosa que tens dins i comunicar-ho de la manera que et surti a tu. No fa falta que sigui un dibuix super ben fet o una joia super ben feta, o sigui... És com... I veure la cara de la gent, de que acaba el taller dient uah, és que he fet això, no sé què... I que ho han fet ells mateixos, no? Aquest sentiment de produir un mateix, que potser ara tot se'ns dona molt donat, no? Jo pensava en plan, que maco la part d'artesania tornar potser una mica enrere, abans tot passava per fer-ho tu i no per un procés potser de fabricació més industrialitzat. 100%, sí, 100% d'acord, o sigui, s'ha perdut això. S'ha perdut i s'ha explotat moltíssim la part d'artesania en producció, en massa, industrial. O sigui, ara és com... Pots comprar moltíssima cosa a preu barat i la gent ja ni es planteja el que hi ha darrere de... Què està comprant... Exacte, sí. I després veus una peça artesanal i, clar, potser veus el preu, que és un preu just, però no et sembla adequat per tu. Exacte. I això és complicat, I crec que hem arribat a un punt de... No sé si hi ha retorn d'això, perquè estem com en un cicle d'això, no? De peces... De consum i producció. I consum barat. Òbviament, també pels sous que potser té la gent, no? Al final diu, ostres, jo no em puc permetre comprar-me una peça o aquesta peça de ceràmica o de joieria. Com una cadena que retroalimenta cap al camí que no és el que ens agradaria a nosaltres, potser. Sí, perquè és superpessimista, o sigui, ara ho veus i dius, mare meva, és que l'artesania està morta. Està morta actualment. O està camí de perdre's. 100%. I és trist, o sigui... És trist, però perquè és això, no? No es veu tot el que hi ha darrere. O sigui, al final és com... No sé, jo crec que el maco de comprar una peça és perquè saps quina persona ha fet aquella peça. Sí. Que no és només un tros de pedra, no? Sí, que té una vida. Exacte, té una vida, sí.
Sí, perquè al final, si no, acabes tenint un pis en ple de peces barates que has comprat i que no tenen per tu un sentit com especial, de dir, ostres, mira, és que aquesta peça la va fer una noia a tal lloc i amb aquesta tècnica. Però bueno, això crec que, bueno, com dèiem abans, igual que el sistema educatiu, el sistema on vivim, Mal. Mal, muy mal. Creus que això potser amb el tatuatge, i ara jo tiro la pregunta, no ho sé, vull saber aviam què en penses, no t'està passant tant així? Seria la vessant artística, direm, més nova, no, per tu? Que has començat fa menys temps? Sí, fa poc. Doncs crec que no passa tant i crec que no sé si és per com s'està donant, que la gent és com que està confiant molt i és com que la gent ve amb molta llibertat de dir fes el que creguis, jo tinc aquesta idea, però a partir d'aquí tu desenvolupa-ho com vulguis. Però també et trobes gent que potser en el moment en què poses un preu o el que sigui és com, ostres, com, no sé, com que potser t'ho qüestionen, saps? I al final t'ho qüestiones tu també, llavors entres en un cicle de dir, ostres, doncs potser és veritat, potser hauria de reduir per algun costat, o potser... Però arriba un punt que dius, mira, qui ho vulgui ho vol, i qui no, potser no serà és que no és algú la afí amb persona. qui... Sí, 100%. O sigui... Sí. Però bueno, amb totes les disciplines, a tu et deu passar el mateix, també, suposo, o sigui... Sí. I al final, si busques aquest camí que et fa feliç amb el que treballes, també t'agrada treballar, sobretot si t'agrada treballar amb persones amb qui sents que la vibració, l'energia és la mateixa. Sí. No, si no, al final li estàs regalant coses que dius, no sé si ets bueno, no mereixedor, però... Sí, com... A més, crec que al principi ho notes, hi ha com allà la intuïció, m'ha passat amb gent que em ve amb una idea i hi ha alguna que no... I al final... No tant el procés i busquen només resultats, potser. Sí, o per exemple, et porten una peça que ja està creada d'una persona i et diuen, vull això. Reprodueix-me això, exactament. Reprodueix-me això. I em nego 100%. I et diuen, però per què no ho vols fer? I, bueno, però perquè aquesta peça ja la va fer una persona i per mi reproduir una cosa, exacte, igual que el tatuatge, per exemple, per mi que em portin un dibuix d'una persona i em diguin vull que em tatuïs això, és com, no, o sigui, per mi no és el procés que vull, o sigui, al final m'agrada dibuixar com una història, de la manera potser, que també, sí, que hi hagi darrere. Sí, i potser perquè em sembla més natural de que em vinguin amb la història, dibuixar el dibuix com em surti o com senti, inclús la persona que em digui, mira, Paula, doncs això ho vull més així, igual que amb les joies. Com que sigui alguna de dos, també, saps? I que surti alguna cosa. Com una conversa, no? Sí. D'anem a crear-ho junts. Exacte. Que no això, que et portin un dibuix i et diguin, vull això. Sí. I ja està. O sigui, al final crec que es perd això del tu a tu, de vincular-te amb l'altra persona. I anava a dir alguna cosa, però se m'ha oblidat. Bueno, aprofito i et faig una pregunta. Sí. Mirant tant el tatuatge com la il·lustració que fas, veiem com ens arriba com una energia com molt espiritual, li direm, molta natura, molta feminitat. D'on ve tot això? Què és el que intentes tu? És així? No sé si m'equivoco, no? Sí. Però és el que ens transmet, almenys, a nosaltres. Crec que, bueno, per mi és superimportant, o sigui, crec que sempre hi ha un vincle amb la natura superpresent, o sigui, 100%. O sigui, crec que potser perquè com des de petita estava molt vinculada també al poble, doncs això, anar sempre al bosc, jugava molt amb ma germana al jardí o ens anàvem al bosc a jugar. És com... Sempre hi ha alguna de plantes i crec que... Perquè penso també que vull lluitar una mica
per tornar a fer, no? Que les persones tornin a unir-se una mica amb la natura, perquè estem desvinculades 100%. O sigui, i més, clar, el que dèiem abans, o sigui, el fet de viure en un poble i així, com que tens més connexió amb això. Jo vivint a la ciutat, Barcelona, no, és una pena i o sigui, penso que és una desconnexió total de qui som, d'on venim també, perquè al final el nostre origen és des de la natura, o sigui, no és des de la part industrial i a més que mai m'ha agradat fer servir materials com super de ciment o com més d'indústria. O sigui, no... Tot va més connectat cap a la terra. Sí, més orgànic, sí. I les formes també, m'agrada fer molt formes orgàniques, que és com que s'ajunten entre elles, i crec que és el punt aquest, no?, de les persones, no?, de les històries, com que tot s'uneix, com que tot està connectat. Sí, com que tot està connectat. I és curiós perquè jo de vegades penso, quan estic il·lustrant, dic, ostres, no sé si s'acaba de veure com que m'agrada provar moltes coses, no? Molts registres i així, però crec que o sigui, com ho has explicat, hi ha un punt comú que és els cossos, també la dona, no? El cos de la dona. Per mi és com la terra, no? La natura, bueno, com la teoria de Gaia, no? Que al final és la mare terra que està allà i està latent i els humans hem anat en contra de la natura i dels seus processos, 100%. I bueno, i així estem ara mateix, o sigui... Bueno, no vull ser pessimista, no. Estàs sent una mica aquí destroyer tot, però bueno. Creus que aquest estil d'il·lustrar, perquè al final molts cops quan tu veus un artista, encara que no sàpigues qui ho ha fet, pots dir, uah, aquesta il·lustració l'ha fet la Paula, t'ha trobat a tu o l'has trobat tu a ell, no? Deies, potser vols tirar per molts estils diferents, però t'has de definir una miqueta en un, o és el que t'ha sortit i realment la Paula il·lustradora sempre ha anat per aquest camí? Bona pregunta. Crec que a dia d'avui encara penso quin és el meu registre i com... Però... crec que és... No sé en quin moment es va donar que vaig començar més per aquest camí i a més els colors, no? Les formes i així, i vaig dir, ja està. I va ser com sol, també. Però va costar, també. I a dia d'avui costa, com de dir, ostres, realment això és com em sento identificada a l'hora de pintar. No sé, és complicat, sí. També he tingut èpoques d'estar superinspirada i que em sortís molt fer aquest tipus d'il·lustracions i èpoques que no podia ni agafar un pinzell ni un llapis. Però perquè al final també crear va molt connectat amb com estàs, bueno, penso que va molt connectat amb com estàs i he tingut èpoques d'això, de no poder agafar i va ser dur, Sí, no? Va ser dur, sí. Sí, sobretot en això, en una societat on et fa fer constantment, i si no ets res. Clar, t'anava a preguntar, tot i que m'imagino una miqueta la resposta, si mai havies dit, mira tu, deixo la tovallola i me'n vaig em busco una feina. Però bueno, crec que pel que hem parlat segurament no series feliç en aquesta situació fictícia. Sí, sí. Però t'ha passat pel cap, potser dir... M'ha passat molts cops, sí. Sí. Tristament, perquè penso, en la part idíl·lica seria com, tant de bo mai m'hagués hagut de plantejar això, però molts cops. Bueno, i al final, quan potser no arribes a final de mes i has de pagar una habitació o el que sigui, dius... Com ho faig? Sí, però sempre ha hagut una part, no sé, una Paula que deia, Paula, pa'lante, o sigui, segueix i sortirà d'alguna manera, trobaràs el camí o sortirà qualsevol altra cosa. I mira, hi ha anat sortint, o sigui, per exemple, el dels tallers o donar classes a nens peques en tema dibuix i pintura. Sempre surt alguna cosa. M'encantaria, a la llarga,
tenir com un espai on totes les disciplines que m'agrada tocar, com que s'ajunti tot allà. Tinc una pregunta en aquest sentit, perquè jo mirava les teves xarxes socials i dic, ostres, té 2 Instagrams, té el d'il·lustració que ha acabat barrejant amb tatuatge, però té la desbrossada per una altra banda. M'agradaria que també ens expliquessis què significa desbrossar. Vale. O sigui, tot va sorgir al principi quan em van començar a arribar peces així de gent que em portava records i em deia, ostres, m'agradaria fer-me una peça amb això. I la natura també, no? Com que m'agradava dibuixar coses més naturals i així. I un dia, trobar el nom em va costar la vida, o sigui, i a més va ser just en pandèmia, i jo allà a casa pensant, mare meva, cap a on vaig, com es pot dir aquest projecte, i al final va ser com, o sigui, desbrossar és el fet de treure les bardisses o males herbes que hi ha en un camí, no? I al final un camí que no hi ha passat ningú o que està abandonat, i va ser com, ostres, és gent que m'està portant coses que s'ha trobat en el seu propi camí i li vol donar una altra vida, un nou camí, no? Com una joia que vol portar a sobre. I també crec que era el fet de... Clar, molta gent li deia la desbrossada i em deia, Paula, però això sona brossa, no? I jo, no, és que... Bueno, i al final brossa, ho tenim vist com algo dolent, però al final tot és un cicle, no? Al final la brossa orgànica dona vida a altres coses. Llavors... Potser és el significat que tu li donis, i això també es veu bastant en el teu treball, aquest significat que li pots donar a un material que potser algú no valora tant. Exacte, sí. I la desbrossada va sortir d'aquí, d'ajuntar el fet de... Bueno, i la part més natural i el vincle que tenim, no?, al final, de la natura i l'ésser humà. I això de que els tinguis separats, creus que en un futur En un futur s'ajuntaran. Vale. Sí, sí. El que passa que va ser un dilema, al principi, de dir, ostres, han d'estar junts, han d'estar separats, però vaig pensar, ho separo. Però crec que va ser també una part de pressió social de dir que no sembli que fas com molta cosa i que no té molt sentit. Bueno, com això de definir-se, no? Exacte. Etiquetar molt bé les coses. Sí, per això els vaig fer separats. Però crec que algun dia s'ajuntaran en algun espai, podem donar tallers, també que pugui il·lustrar allà, tatuar, el que sigui, però que sobretot sigui com un punt on les persones puguin venir i dir, com una experiència, no? De, això, vull aprendre a fer una peça, o em vull fer un tatuatge, però t'explicaré la història, o vull una il·lustració, però a partir d'aquest tema. I que allà sigui com un niu on la teva experiència agafi forma. Esperem poder-ho veure... Bueno, jo també. Aviat. Fa un moment acabes de llançar a l'aire què és l'art, i jo et volia preguntar què és l'art. Gran pregunta. Per mi l'art, al final, és... O sigui... Fins ara, per mi, tot era art. O sigui, pensava, tot és art, no? Al final vas pel carrer, estàs veient una arquitectura i al final això és art, no? Té una forma, la roba que portem, també. Però cada cop com em qüestiono més, no? De dir, ostres... Si és així, realment. Exacte, sí. Llavors, clar, per mi l'art era una manera de comunicar-te, o sigui, d'algú que t'està passant o algú que vols expressar, poder-ho comunicar amb algú físic, no? O amb el teu cos, o amb un material, o amb la música, o amb un instrument. Per mi això és art, no? El que passa que cada cop estic veient més que, sobretot vivint a la ciutat, que l'art s'està
s'està explotant, però a punts de dir, ostres, això és art, no és art, ho ha fet una màquina, no? Al final, no? Sí, s'està explotant. I s'està perdent la part més 100%, primitiva, podríem dir, no sé. Sí, al final l'art per mi té un punt primitiu, de dir, tornar als orígens, i hi ha algú com que, no sé, algú que hi ha que dius, ostres, em fa emocionar, em crea sensacions, al final l'art per mi és això també, sensacions que et despertin alguna cosa i que et remoguin, no?, per dins. O sigui, quan hi ha alguna que penso que et deixa igual que a l'inici, potser és que no ha arribat del tot a les persones, que és tristament el que passa últimament, no?, que les coses com són més fredes i no arriben a la gent com i emocionar les persones o transmetre. O a transmetre. Sí, el que sigui, encara que no sigui el missatge. Sí. Sí, però, ostres, gran pregunta. És difícil, és molt difícil. Igual que quan ets artista, per mi és com... No, o sigui, Bueno, ets la Paula, no? Sí. M'és fàcil dir, soc artesana, perquè m'agrada treballar materials, perquè és això, crec que a dia d'avui em costa... Bueno, dins de la paraula, perdó, que t'he tallat, dins d'artesana, trobem la paraula art. Sí, 100%. Per anar acabant una miqueta, et volia acabar fent dues preguntetes així breument. Una és si ens pots llançar 1, 2, 3 noms de gent, de col·legues, d'artistes, artesans, que creguis que els hi vingui de gust poder venir aquí a xerrar una miqueta, a conversar. Si tens algun que et passi... Sí, mira, ara m'ha vingut al cap l'Anas. És una passada el que fa amb ceràmica, o sigui, és brutal. El vaig conèixer just a la Massana, ell era el becari que portava el taller de ceràmica i crec que és una persona... O sigui, aquelles persones que les veus que està fent o està treballant amb les mans i no està, o sigui, està anant al seu... Sí, l'Anas. Més persones... La Mar també és dissenyadora gràfica, ella, però és molt maco el que fa, perquè també és com... vol vincular molt amb tot lo natural, tot lo simple, minimalista, la Mar Bonet. Molt bé. I una tercera... Bueno, si et passa, Si no, amb aquests dos ja els anirem buscant. Sí, hi ha més, que... Bueno... Ens quedem amb ells, doncs. Sí. Última cosa, què t'hagués agradat que et preguntés? Hi ha algun tema que dius, volia haver parlat d'això, t'has quedat satisfeta? Jo crec que sí, no sé si ha estat molt intens tot, però... Ja ens agrada la intensitat i la profunditat de les coses. Jo crec que sí, perquè si no seguiríem aquí fins no sé quan. Potser ens veiem més endavant i fem una segona part. Sí. I dir-te que moltes gràcies per haver vingut, per haver trobat aquest momentet per xerrar i esperem veure'ns ben aviat en tots els teus projectes. Aviam si van agafant forma. Però merci, i merci a vosaltres també per donar veu a gent que fa coses des de l'àmbit de l'art, i que ara mateix costa que siguin més... Mira, ara sí que m'ha vingut un tema. Aprofita, l'últim minut. Parlar perquè anava a dir, de donar... O sigui, veu a persones que potser estan a l'àmbit artístic i costa molt a una ciutat que hi ha tants estímuls i com tanta oferta, gent que potser està començant i que costa molt... No troba l'espai. I el tema d'exposar, o sigui, sempre és com que et vinculen el fet de... Si crees alguna cosa és perquè ho has d'exposar en algun lloc. Tinc els meus dilemes amb els museus, perquè al final és gent que està escollint qui pot... Bueno, és que ara potser estic dient això, però sí, és gent que està escollint qui pot exposar, qui no, gent que potser té diners
i hi ha gent que potser no té diners, que està començant a crear i fa coses que són una passada. I tenen un talent i uns missatges. I no se'ls està donant veu. O sigui, llavors, això seria un altre debat, el tema de... Sí, qui té, bueno, visualització, no? I qui no se li dona la visibilitat que potser el seu treball realment es mereix, no? Perquè és que és una passada veure gent que fa coses que són una passada i que es queden com en un segon pla. Sí, inclús és una pena, no?, de gent que com es queda en segon pla ja inclús ho abandonen, de dir, perquè penses que has fracassat. Sí. Doncs tota aquesta gent, dir-los que són benvinguts a Mut-Mut. 100%. I aquí els esperem. Sí. Moltes gràcies, Paula. A tu, jolines, merci.